Som fàbrica de quars a Donghai, Xina. Aquí teniu la nostra màquina de tallar plaques de quars. La màquina pot tallar diferents formes segons sigui necessari. La placa de quars transparent més llarga que podem fer és de 1,5 metres. El quars pot funcionar a 1250. Som una fàbrica de quars professional a la Xina amb més de 20 anys d'experiència. Els nostres enginyers poden dissenyar diferents quars segons es demani. Donem la benvinguda a la vostra consulta.